Passa un minut de les 11 del matí. Aquest cap de setmana celebra el Sideral Solidari amb la mirada posada en l'aigua, l'emergència climàtica i els refugiats ambientals. Saludem a aquesta hora del matí a la tècnica de joventut de l'Ajuntament de Calella, la Mariona Grau. Hola, Mariona, bon dia. Hola, bon dia. Altres anys l'havíeu celebrat a la plaça de l'Església. Aquest any, el lloc triat per fer el Sideral Solidari és el passeig de Manel Puigvert. Sí. Bueno, de fet, l'últim cop que vam celebrar el Sideral, que va ser el 2019, si no m'equivoco, va fer el passeig també Manuel Puigveria. Bueno, és un espai més ampli, no? Sí, cada vegada hi ha més entitats que formen part del Consell i sí que la plaça de l'Església sempre havia funcionat bé perquè realment és un lloc molt de pas i a la tarda sí que hi passa molta gent i tal, però ens començava a quedar petit amb totes les entitats que ara hi ha al Consell. Ja. El Sideral aquest any per atenció en l'aigua, l'emergència climàtica i els refugiats ambientals. Explica'ns-ho, Mariona. Mira, el Sideral ja fa molts anys que es celebra. I bueno, tot i que sempre el nostre objectiu dintre, o sigui, organitzat pel Consell de Solidaritat, el nostre objectiu és pues, bueno, sensibilitzar a la ciutadania al voltant de temes sobre cooperació internacional. Cada any va sobre un tema en concret, no? Sobre la igualtat de gènere, sobre el comerç just, i aquesta edició, doncs, pensant una mica, vam considerar que també estava bé tocar la temàtica, una temàtica que avui en dia està molt a l'ordre del dia i que creiem que a tota la ciutadania li toca bastant, és tot el tema del canvi climàtic i l'emergència climàtica. I llavors volíem com agafar aquesta temàtica enfocant-la una mica en el tema de la cooperació internacional, que és les conseqüències que té aquest canvi climàtic a nivell, doncs, això, no? Escassetat de l'aigua, que hi ha altres països més empobrits, que fa que molta gent, pues, al final hagi de marxant d'allà on viu i hagi d'acollir en altres països per això, perquè no poden viure, ja no per guerres o així, sinó pel tema de les conseqüències del canvi climàtic. Són aquests, refugiats mediambientals, no?, que dieu en l'eslògan d'aquest any. El Sideral és l'aparador per les entitats i associacions del poble que treballen en pro dels demés, com deia la Mariona, és el dia en què aprofiten per muntar parada i ensenyar la feina que fan a llocs del món amb necessitats importants. Aquest any, amb quantes parades compteu, Mariona? Doncs mira, hi ha 12 entitats, 12 parades d'associacions, més. Aquest any se suma també el col·lectiu ucraïnès que tenim a Calella, que són els que estan a la plaça de l'Església. També tindran parada aquest any perquè, bueno, part dels fons que es recaptin aniran destinats a ells a través de Càritas Calella. Llavors, bueno, ells també han volgut tenir parada i estan allà. I a part tindrem un parell de carpes amb activitats per nens i un altre de lectura també per nens. I tindrem una carpa de servei de bar i l'altra pel tema del dinar. La jornada com estarà? A les 11 del matí, és diumenge. Explica'ns el programa que heu preparat. Doncs mira, començarà a les 11 del matí, exacte. Bueno, estarem muntats ja des de 2:15 o així. A les 11 vindrà la Sílvia Serra a explicar un conte, amb el conte La maleta, que s'escau molt amb la temàtica del Sideral d'aquest any. Després hi haurà el joc de l'aigua, que Enginyeria Sense Fronteres ens venen a fer un joc de l'aigua, que és com un joc gegant de la Oca, però amb la temàtica també de la ciutat d'aquest any. I després tenim a l'hora del vermut hi haurà la Saia i la Lua, que és un duet que es toca a piano i veu, que ja han tocat alguna vegada, que ho fan molt bé, i estaran allà mentre ja sigui l'hora del vermut. I després tindrem el dinar, que val 5 euros, és solidari, com he dit abans, el fa l'artesà de la cuina, s'ha ofert de forma voluntària a fer-ho, llavors tots els diners que recaptem aniran destinats a Càritas Calella per refugiats. I concretament pel projecte dels refugiats que tenim aquí, exacte. Quina és la situació d'aquestes persones que estan refugiades aquí a Calella? Està clar que emocionalment i personalment els hi han pres tots, són gent que ha hagut de fugir amb una mà al davant i l'altra al darrere del seu país, de la seva ciutat, dels seus pobles, però econòmicament quina és la situació d'aquestes persones? Tenen mancances a nivell econòmic? Mira, si soc sincera, jo tampoc no soc la coneixedora al 100% de la situació de cada un, perquè això sí que és una cosa que porta més de serveis socials. Pel que tinc entès, hi ha de tot. Hi ha tant persones que segurament tenen més
poder que es diu com per anar sobrevisquem, però també n'hi ha moltes pues, que necessiten més necessitats i per això mateix tenim la parada allà a la plaça de l'Església pues, per poder ajudar-los amb tot el que és abastiment de bueno, amb roba, el tema de i llavors el tema d'alimentació, tot això, com que es gestiona a través de Càritas, és per això que nosaltres destinem els recursos en allà. Com deies... Clar, que per molt que tinguin un poder adquisitiu més o menys d'allò, al final són persones que, com tu has dit, han hagut de marxar del seu país. I tant. I al final estan amb una mà al davant i una mà al darrere i, per tant, si no és ara mateix un moment o altre, les necessitats hi són. Tot ajuda és poca, eh? Tot ajuda és poca. Hi haurà un dinar, com deies, el farà l'artesà de la cuina, a un tiquet molt bé de preu, són 5 euros. Qui s'hi pot apuntar en aquest dinar, Mariona? S'hi pot apuntar tothom que vulgui. Està obert a tothom. De fet, allà mateix es vendran els tiquets i animem a tothom que vingui. Sí que aquest any bueno, ho fem amb horari de matí i hem provat diferents formats. Aquest any vam dir, va, el dia 6 del maig, al passeig, horari de matí, podem fer un dinar. L'artesà es va oferir a col·laborar i super agraïts. I a més amb la compra dels 5 euros que del dinar entra també un cafè de comerç just, que hi ha un tiquet que serà pel cafè de comerç just, i que amb la aprenent aquest cafè que entra amb el dinar es podrà participar també amb el sorteig d'una panera de productes de comerç just que farem just abans de finalitzar la jornada després de dinar. És a dir, que la jornada començarà a les 11 i acabarà, com aquell que diu, a primera hora de la tarda, no, Mariona? Sí. Les parades també desmuntaran? És a dir, no hi haurà les parades a la tarda? Sí, no. Les parades desmuntaran també, perquè, bueno, mira, és algo que el format del sidral és algo que cada any pensem molt i discutim molt si matí, tarda, tot el dia, quan, el maig, el juny, i, bueno... Sempre hem anat provant diferents formats, vam considerar que si ho fèiem diumenge al maig, creiem que era millor horari de matí, ara no ho tenim tan clar perquè està fent temps d'estiu, l'estiu, i llavors no sé si passarem calor i molta gent voldrà estar a la platja, però bueno, animem a tothom que encara que sigui, que vagi a fer un bany i pugi una estona a treure el cap. A més, que el diumenge és un dia que hi ha molta gent que passeja pel passeig, vull dir que segur que hi haurà molta gent. Sí, pensàvem que potser diumenge al maig de tarda ja no hi hauria gaire gent, perquè sí que algun cop ens havia passat, no?, que la tarda ja es anava com desencantant i també és molta feina per tothom. Veurem si cada any és com una prova per veure si afecta error, per veure si hem de millorar. Bueno, el més important és que el temps us acompanyarà, això sí, calor, perquè sembla que aquest cap de setmana continuen pujant les temperatures, no sé on arribarem, però en qualsevol cas el diumenge a partir de les 11 del matí al Sidral Solidari en ple Passeig de Mar a la zona del Monument a la Sardana, perquè la gent ens entengui. Molt bé, Mariona, que passeu una bona jornada. Moltes gràcies. Gràcies, que vagi bé. Gràcies.